Obrim plana esportiva i, Albert, comencem parlant de patinatge. I del grup de show petit del Club Patinatge Artístic Mollet. L'equip molletà ha obtingut per primera vegada l'accés al Campionat de Catalunya. La cita serà el pròxim 4 de març i el passaport l'han obtingut després de fer un bon paper en el Campionat de Barcelona. Una fita històrica, però les molletanes segueixen entrenant amb la màxima intensitat per arribar de la millor manera en aquest Campionat de Catalunya. Aquest és un fragment de l'exercici La mecànica del cor del grup de show petit del Club Patinatge Artístic Mollet. El seu treball les ha portat fins al 8è lloc del Campionat de Barcelona, que s'ha disputat a Vic. Es tracta d'una classificació històrica, perquè per primera vegada accedeixen al Campionat de Catalunya. Bueno, aquest any és el primer any que es puntua el grup show en Roll Art, llavors tenen en compte tant la coreografia com la performance de l'expressivitat de la cara, com la neteja dels peus, de buscar filos, la dificultat. Llavors és molt important cadascuna de totes les parts del disc. Ara els entrenaments s'intensifiquen pel grup molletà. L'objectiu és polir tots els detalls de cara al Campionat català. Per a les patinadores del Mollet és una gran experiència. Els entrenos tracta de, bàsicament, repetir, perquè el patinatge consisteix en això, i sobretot veure com anar iguals i també posant obstacles per seguir el mateix circuit i coses així. Estem entrenant amb el nostre màxim esforç perquè surti el millor i estem molt motivades per haver pogut aconseguir el Campionat de Catalunya. El Campionat de Catalunya de Shows es farà a Granollers el pròxim 4 de març. Ara els entrenaments han de servir per arribar en el millor moment de forma a la gran cita que el Club Molletà té per aquest any.